I el juvenil del Lleida Esportiu va aconseguir una victòria crucial en les seves aspiracions de mantenir la categoria. Els de Rubén Aroles van imposar per 2-1 al Manacor i s'allunyen de la zona baixa de la taula. Borda i Tatis van ser els golejadors d'un juvenil que mostra el seu millor futbol al municipal de Magraners. El juvenil A del Lleida Esportiu va aconseguir sumar 3 punts davant d'un rival, el Manacor, que no li va posar les coses gens fàcils. En un partit molt igualat van ser els nois de Rubén Arola els que van aconseguir crear més ocasions i els que van gaudir de més encert de cara a porteria. Borda va ser l'encarregat d'encetar el marcador al minut 21 de joc, amb un potent xut des del vèrtex de l'àrea petita. Amb l'1-0 al marcador era el Lleida el que creava més perill, però el segon gol es resistia, tot i les arribades constants dels blaus. Tot just començar la segona part, el Manacor aconseguia empatar el maig amb un xut de Joan des de la frontal de l'àrea. Amb l'empat, el Manacor va tornar a entrar al partit i va ser llavors quan creava més perill. Però Tatis, al minut 80, va saber aprofitar una gran passada a l'espai de Peco per fer pujar el 2-1. Amb el segon gol, el Lleida va apostar per fer un joc més conservador i mantenir el resultat. En el temps de descompte, els locals haguessin pogut marcar el tercer. L'àrbitre va xiular un penal sobre Aron, que Canadell estavellava el pal. Sabíem que era un partit complicat, el Manacor és el quart classificat, és un equip que ha fet una temporada excel·lent i nosaltres sabíem del seu perill. Tot i això, crec que nosaltres hem estat amb un gran nivell. A nivell físic és un equip superior a nosaltres, però hem estat a l'altura. Molt content pel treball dels nois. Amb aquest resultat, el Lleida suma ara 25 punts que l'allunyen de la part baixa de la taula. En la propera jornada visitarà el camp de l'Atlètic Balears, un dels rivals de la zona mitjana de la classificació.